El comte Dràcula i en Tarzan, la màgia de Peter Pan, Marieta, Mortadelo i Filemón, el Resident, Donatella, Finitier, Mónica Puigcerda, la Blanca Goranga i en Batman. Bona tarda i benvinguts a aquesta l'última sessió que fem els professors d'Albert Luna. Fa un any ens vam trobar aquí amb el mateix objectiu, per col·laborar amb la Marató. Us recordeu? Vam fer una adaptació dels Pastorets d'en Folch i Torres. Com que vam quedar tan satisfets de la vostra i de la nostra col·laboració, aquest any hem tornat a pujar a l'escenari. Però hem apostat per un conte, una història de Nadal, una història simpàtica i entranyable alhora. Aquesta història es titula Llavors serà Nadal i aquesta història és l'hora de berenar. No he pogut acabar d'explicar-vos res. Han de berenar. Ho sento. Estic rebentat. No veia el moment del descans. Però per fi ha arribat. Les 6 en punt. Estic realment esgotat i afamat. Sort que la xocolata calenta m'espera. I els melindros també. Sí, ja sé que esteu pensant molts de vosaltres. Hauria de menjar menys, ho sé. Em sobren 2 o 3 quilets. Però és que aquesta xocolata em diu menja, menja. Santa! Noel! Carinyo! T'anava buscant per tot arreu! Dona, com és que m'espantes així? Que vols que em doni un iuiu? Caram, noi, no vull pas que doni res. Ell que fa molta estona que t'estic buscant per tota la fàbrica. Però res, prefereix l'hora que era, ja he pensat. On et podria trobar? Ui, estimada, és que estic tan cansat. Cansat però molt content. Oh, Santa, m'ho imagines. La teva alegria té un nom. 24 de desembre. La nit màgica de Nadal. Ai, que sí, rei! Ai, quina mania en dir-me rei, Mira que n'és de tiques boniques, A veure si així t'agrada més. Oi que sí, Santa? Doncs sí, s'acosta el gran dia. El dia en què per fi es faran realitat els somnis de tots els nens. La nit màgica en què volaré il·lusionat amb els trineus i el rei per repartir les joguines que tots els nostres pollets estan construint des de ja fa molt de temps. Per això entendràs que m'he d'alimentar, no? Mira, d'això mateix em volia parlar, Santa. De què? De la xocolata o els melindros? Mira, ni d'una cosa ni de l'altra. La cosa és sèria. I sé que tu t'entristiràs molt més del que t'imagines. Però n'hem de parlar. I sobretot, hem de buscar una solució a aquest gran problema. No m'espantis, dona, què ha passat? Ja ho sé, els follets s'han declarat en vaga? No. Doncs potser és que en Rudolf s'ha posat malalt. No. Ai, ja està, no m'ho diguis. S'ha acabat la xocolata aquí al Pol Nord? No, home, no. Vols que ja hi seu d'una vegada pesat? Tant de bo fos tan fàcil, és molt més complicat. Però si no tanques la teva boca i no poses el teu trasero a la cadira, no t'ho
t'ho he explicat una vegada. Ara, bé, doncs, resulta que... Ara què te passa? Ara què vols? Però que t'empatolles? Per què parles amb gestos? Però que no tens boca! Ai, tant que tinc boca! Mira, va! No m'has dit que la tanqui. Ai, Déu meu, és que a vegades em creus de polleguera, Només volia preguntar si puc continuar parlant mentre t'escolti. Menja, menja, menja. Ja t'asseguro jo que se t'acabaran les ganes de berenar, quan t'ho expliqui. Vols dir, Noelia? Ja te dic jo. Doncs bé, l'altre dia al vespre, mentre tu roncaves, per cert, jo estava mirant un programa de TV3 i resulta que hi havia un presentador que estava explicant la quantitat de gent que hi ha al món. I mira, Noel, d'homes i dones no en sabem gaire, tu i jo, però de nens, precisament de nens, doncs resulta que la quantitat de nens que diuen que hi ha al món no coincideix amb els nostres nombres. Noelia, no diguis tonteries. T'has equivocat, dona. Tu gol de números precisament no ets, Oh, per això vaig demanar ajuda al nostre fullet comptable. Un conti? És el millor comptable que tenim. Sí, esclar, no en tenim cap d'altre. Doncs bé, vam mirar els seus informes i efectivament les meves sospites es van confirmar. Però bé, saps què? El truco i que t'ho expliqui ell mateix. Conti, fullet Conti, presentis immediatament al despatx del jefe. Doncs bé, Noel, si això és veritat, pensa que hi ha molts de nens al món que no tenen regals per Nadal, Home, això que em dius és molt trist. És el pitjor que em podries dir. Bona tarda, jefe. Conti, és cert això que diu la meva dona? Em sap greu comunicar-li que és tan cert com que vostè és Santa Claus. Els nombres no fallen, jefe. Estem parlant d'aproximadament 500.000 de nens que... Però com ha pogut passar això? No ho puc entendre. Oh, mira, Noel, són nens que viuen en situació de pobresa extrema. Nens que no han anat mai a l'escola. Nens que han de treballar des de ben petits, ben petits. Nens que els han abandonat en un hospici. Nens que no viuen com els altres nens. Nens que no tenen temps pel Nadal. Doncs nens sense il·lusió, nens sense joguines. O jo pensava, Noel, si d'això en deuen estar assabentats els oients. Doncs segur que no, perquè els nens pobres com ho fan per aconseguir la carta pel rei? Clar, i com l'escriuen si no van a l'escola? Tenia raó, Noelia, la cosa és seriosa. A veure, pensem. Hem de buscar una solució. I si ens poséssim a treballar les 24 hores del dia sense parar? No hi ha temps, Noelia. Ni treballant 48 hores al dia podríem fer tantíssimes joguines. Bueno, miri, sap que pot comptar amb mi pel que calgui, Noel? Gràcies, amic Conti, per la teva feina sempre tan eficient. Tu fes tranquil i no et preocupis. Oi, Santa, no et vull veure tan trist, Ja trobarem la solució, home. Tant de bo, Noelia. El primer que farem és viatjar a l'Orient i parlar amb els reis a veure si ells n'estan al cas. Oh, val, però a veure, anem en compte, que no ho sàpiga ningú. Què passa, Conti? Què és tot aquest misteri? Per què ens ha fet sortir del menjador? Jo no m'he acabat la meva xocolata. I jo m'estic fent pipí. Ja no té important això abans de dir, Calleu, que el Pare Noel no pot saber que estem aquí. Som tots orelles. Mira, el Pare Noel té problemes. Ara us en faig sincers, però ja us ho explicaré més endavant. Problemes? Quin tipus de problemes? No pot ser, Conti, n'estàs segur? Això, digues, parla, explica. No facis de pregar. Si em deixéssiu, si calléssiu. Mireu, follets, hem d'ajudar com sigui el Pare Noel a fabricar més joguines. Més joguines?
assabentaré que hi ha molts nens que no tenen ni un regal. Què? Sabeu què haurem de fer? Mireu, compis, ja us ho explicaré més endavant, però ara, el que toca és pensar i trobar una solució, però ja! Doncs pensem, va, pensem. Ja ho tinc! No dormim i treballem tota la nit! Que no veus que no tenim temps, que només tenim 5 dies! I si els comprem? Comprar? I a qui vols que els comprem si només fabriquem joguines? Nosaltres, aquí al Pol Nord. Ai. Internet! Internet! Sí, fem un palido i ja està! Sí, amb quins diners, Atenció! Em sembla que ja ho tinc. I si viatgem ara mateix a l'Orient, allà al Palau dels Reis Mags, que ells també fabriquen joguines i... Ai, que em sembla que ja sé per on vas! Vol dir que anem al seu palau i agafem uns quants regals, oi? Carai, doncs sí que està ben pensat, sí! Perdoneu, perdoneu, però a mi em sembla que això és jugar. Això és ajudar el jefe. Esclar, perquè els Reis encara es queden 17 dies. Quan se n'adonin poden fabricar més joguines i tornar-les a preparar. Pues no se'n parli més. Anem cap a Orient. Tot sigui pel nostre jefe. Que és la persona més bona d'aquest món! Això sí, ell porta la il·lusió als nens. I ara deu estar ben trist, el pobre. Doncs va, no s'hi parli més. Però vigilem que no es vesin els altres pollets, Ho aconseguirem! Cap nen sense joguina! Ei, ups! Qui ets tu? Ui, doncs mira, sóc un follet. Que no veus, sóc un follet, m'ho deixarit. T'has deixarit com un pes, no ho veus, que sóc un follet. Sóc el follet feliç. I tu? Sóc el patge Cecilio, un patge reial, que no ho veus? Oh, ets un patge d'aquells dels Reis Màgics. Heu vist quina cara de pomes agres que fa, aquest? Doncs sí, has sentit bé. Sóc el carter reial, i en aquesta cartera porto moltes cartes que els nens han escrit a ses majestats als Reis de l'Orient. Veus? I tu què hi fas amb un regal a sota el braç, si es pot saber? Ui, doncs així, resumint i rapidet, me l'emporto cap al Pol Nord. Què dius? Cap al Pol Nord? Ets un follet de Pare Noel? Què fas al Palau dels Reis de l'Orient? Ho sento, però és una missió secreta. Jo rebo ordres. Doncs hi dius al teu panxota vermella que aquí esteu de més, que sobreu, que feu nosa. Oi que ho has entès? Panxota vermella? Escolta, sense insultar, Doncs tu li dius als 3 reis aquells que ja estan caducats i passats de moda. Oi que també m'entens? Com t'atreveixes a dir que els reis... Qui sou? Que porteu regals? Un patge corrent fugint d'aquí que ens han descobert. Desastre, per culpa teva, follet dels nassos! T'haguessis quedat al Pol Nord! Corre! Ei, no marxeu! Corre, corre! Que no us vull fer mal! Espereu! Ei, patge meu! Això que porto és una guitarra elèctrica. Tu saps on van els instruments de música? I tant. Allà al magatzem verd. Vine amb mi, que jo porto aquesta bateria i vaig cap allà. Gràcies, companys, que amb tanta joguina... Tu, mira per on vas, noi. Que estàs adormit encara? O és que t'has begut un bon cava? Uf, I'm sorry, Xum, però és que aquest regal que porto pesa moltíssim. Au, va, no pateixis, però... I don't know. L'únic que sé és que pesa com si portés una balena ja perduda. El problema és que he perdut l'etiqueta. Uf, Gregory, doncs el que hauràs de fer és obrir-lo i tornar-lo a embolicar, però sense que es noti, És que, noi, si no fossis tan despistat,
Oh my God, com si no tingués altra feina. Encara no ha arribat el correu. No. Què li haurà passat al cafè reial? No creus que hauria d'estar aquí? Pensava així. Doncs sí, no tenim cap resposta. Porta retard. Un bon motiu de tenir. Em preocupa. Només falten 17 dies pel 5 de gener, la nit de Reis, i no voldria pas fallar-li cap nen. A més, avui el carter porta moltes cartes i estic desitjant llegir-les totes. Doncs això té fàcil solució, majestat. La puede ubicar el teléfono 788812555 está ocupado. Haureu de tenir paciència, ja no pot trigar. Bé, què et sembla si repassem una mica mentre esperem? Sembla molt bona idea, com vulgui. A veure, ja tenim empaquetats tots els cotxes de joguina? Sí, i els petits, skates i bicicletes també. Perdoneu, que els videojocs és aquí? No, Patxatxalí, sempre t'equivoques. És el segon pis, ho porta a l'ordenació. Gràcies, Magí. No sé pas on tinc el cap. Vinga, continuem. A veure, per on anàvem? Ara, tablets, mòbils i ordinadors. Tablets, mòbils, ordinadors. Recordo com jugaven els nens d'abans. Quina diferència. Els avis i els pares no demanaven pas el mateix. Ah, no? I en què jugaven abans els nens? Doncs mira, jugaven a indis laquers, a xapes, jugaven a maletes, amb plomos, a Alexis Castillos. Hi havia un joc que el demanaven totes les nenes, el maletín de la señorita Pérez. Més tard va ser la Nancy, i va ser la Barbie, i ara ja veus, són noves tecnologies. En fi, què hi farem? Ens hem d'adaptar al segle XXI. Sí, és cert, però tot no són noves tecnologies, perquè veig que tenien comptes, trencaclosques, jocs de taula, disfresses... Sí, és cert, això és veritat. Acaba d'arribar el correu, majestat. Ah, sí? El carter reial està esgotat. Què dimonis li ha passat? S'ha trobat un nen i l'ha hagut de despistar. Oh, nena Palau, com ha pogut passar això? Doncs es veu que ronda per aquí un follet, s'han posat a discutir i la porta deu haver quedat oberta. Follet? Quin tipus de follet? Un follet del bosc? De quin bosc? Un follet del Pol Nord. Del Pol Nord? Un follet del Pare Noel? No. Ja et tinc, ara veuràs. Què passa? És la guisseteta, la cuinera. On ha atrapat un ratoní? Majestat, patxes, mireu què porto. Mireu què he trobat a la cuina. Ostres! Baltasar, Melxó, veniu, que és urgent! Què són aquests crits, Gaspar? Que no et trobes bé? És que potser dubta el dimoni. Del dimoni, només en faltava això. Mireu, això és el que he vist. Oh! Un follet al nostre palau? Però em sembla que és un follet del Pol Nord. Sí, amb això tens tota la raó. És un follet del Pare Noel. I qui ha vingut a fer aquí a l'Orient? Això m'agradaria saber a mi. I segur que aquest tros de capsigrany no ha vingut sol. Vaig a Magí. Aneu a veure si n'hi ha més per aquí. Sí, majestat. Espera'n, Patxa, que t'acompanyaré a buscar. Sabeu què? Aquest follet s'ha menjat un pa recent sortit del forn. És que tenia molta gana! Home, em diràs que has vingut des de tan lluny només per sopar? Què és, que el vostre jefe no us alimenta? Un pa de quilo. Li farà un mal la panxa. És que quan he passat per la cuina i he sentit aquella oloreta de pa, no m'he pogut resistir. No sé pas. Però bueno, no sé pas que els hi deuen donar allà a Lapònia. És que allà no tenen la sort que tenim nosaltres de tenir una cuinera com tu, Vicenteta. Sí, Baltasar, però no em facis la pilota, que avui no penso fer cap pastisset. Au, porta-te'l i fes-lo sopar, que mira. Això, que sopi que descansi, però que demà se'n torni cap al Pol Nord. Vine, noi, vine, que anirem cap a la cuina pel ressupó. Ressupó! De totes maneres, m'agradaria saber qui ha vingut a fer aquí aquest follet. I a mi menciona. Abans que se'n vagi, ho haurem d'investigar. Així serà fet. A veure si ve el Patxanel d'una vegada i acaba d'embolicar aquest regal, perquè portem un dia... Follets!
Correu, amagueu bé tots els regals, que no ens enxampin. Ei, tu! No m'agrada per què? On vas amb això? No m'atraparàs! No ho entenc. Regals amb potes? Estel, Estel! You, come here ara mateix. No tinc res, jo! Què hi feu aquí? Mira per allà, mira! Ufa, Xatsum, ajuda'm, no? Que corre aquí per acá! Ah, que és un joc nou, que divertit, Kenny! Estel, juguem! Ho estic passant pipa! Cavalli! Espera amunt! Cavalli com un avió! Que ens trencareu tots! Fullets del dimoni! Per meu, és una ordre! Quin desastre! Perdoni, Patxo. Sí, tell me. Disculpa que interrompi la teva feina, però pots cridar els Reis Mags, sisplau? És urgent que parli amb ells. Patge, deixa'm treballar. No veus que estic enfeinat? Ara no és hora de fer brometes. No, perdona, però t'equivoques, No sóc un patxa, jo. Mira, fes-me cas. És que és molt urgent, saps? Santa Claus? Perdoni, no sabia que era vostè que m'estava parlant. Pensava que era un dels meus companys que venia a fer-me una broma. No em preocupis, Patxa. No passa res. Acabo d'arribar i m'agradaria... Recollir els seus fullets, maybe? Emportar-se'ls una vegada d'aquí? Emportar-me fullets? Però què dius ara? Ja en tinc molts. Gràcies a Déu tinc molts fullets que no paren de treballar i treballar per mi i per tots els nens. No els canviaria per res. Ai, que aquest bonàs d'en Santa no té ni idea del que està passant aquí. He vingut a veure els meus amics de l'Orient per tractar un tema preocupant. I així, està segur que tots els seus fullets estan a la seva fàbrica de joguines a Lapònia? Oh, i tant! Però què és tanta pregunta sobre els meus fullets? Que si estan treballant, que si estic segur, que si vinc a recollir-los. Però per què tens tants dubtes, Patxa? No ho entenc. Vinga, Folleta, espavila't, que sembla que ara no hi ha ningú. No portar aquests paquets al Pireu? Ja podem fer el primer cap al sud. Per anar bé, hauríem de fer uns viatges, no? Ei, que ho he sentit bé, que us voleu emportar les nostres joguines? Lladres! Lladres al nostre palau! Però què hi fan aquí el fullet Conti i el fullet Baldi? Torneu-los de seguida! Però si són ells qui? Ja m'has sentit! Majestat! Guardaries a Europa! No us sortireu amb la nostra, maleïts fullets! Torneu a aquests regals, que no són vostres, torneu-me'ls! Acabo de veure corrent el fullet Estel i el fullet Talent! El tornaré boig! Amics voladors, què passa aquí? Caramels i torrons! El Pare Noel! Trinars i pinyarols, amics meus! Quant de temps n'has de patata? I tu què, caramussol? La mateixa panxota de sempre, He pensat a fer una miqueta de règim. I tu sempre amb aquestes grenyes, el pa! Home, deus estar cansat del viatge. Patge, unes cadires, sisplau. No us ofegueu de calor aquí a l'Orient? Però què dius, si aquí s'hi està de meravella? Segur que vosaltres teniu els peus gelats allà a Lapònia. I ara? Allà és salutin això. Doncs si creu que aquí s'hi està tan malament, què hi fas? Per què no te'n tornes cap allà? Sí, molt ben dit, Baltasar. A més, explica'ns una cosa. Explica'ns què carai fan els teus fullets aquests dies, que tenim tantíssima feina. Això, explica'ns amb quina intenció els has fet venir aquí. Oh, primer, jo no he enviat cap fullet. He sigut el primer sorprès quan he vingut aquí. I en segon lloc, el meu viatge es deu a un tema molt seriós, He vingut a explicar-vos una cosa molt trista que està passant al món.
Ostres, una altra vegada! Ho estan trencant tot! Ràpid, de pressa! Anem! Els meus folletos que ho estan trencant tot? Encara ningú m'ha dit què hi fan aquí. Necessito veure'l, segur que hi ha una explicació. Senyor Panxarrut! Què hi fas tu per aquí? Mira, de neu! Vicenteta! Quant de temps sense veure't! Sí. Molt de temps, però... I si parlem d'aquest follet? Diu que en vol veure un? Doncs el teu follet és a la cuina. Sí, el molt golafre ha cruspit 4 àpats. Ara volia jalar-se aquest fuet. I a més s'ha cruspit 7 flams de nata. Tu sempre has fet uns flams deliciosos! Sí, així que avui ningú podrà sopar. Neu i glaçons, què resistiria el teu rebost? I la resta de follets m'han buidat el rebost. Dona, però alguna coseta els cuinaràs, Doncs... no ho sé. Pensant-ho bé, potser els faré. Pare Noel a la brasa. Com? Pare Noel? Ei, què dius ara? Nois, tranquils, Mira. Em sembla que m'he deixat per aquí el meu fuet. No fos cas que un d'aquells follets... Oita, aquí està. Quasi Vicenteta! Que contenta estic de veure! I què hi fas tu per aquí? Oi, acompanyo el meu home amb un viatge de negocis. Però fa estona que no el veig, l'he perdut de vista, no l'hauràs vist tu. Sí, que l'he vist, sí. Ah, sí? Per cert, fa poqueta estona. Està fent esport. Que ja li convé. I a part cert, he vingut amb tota aquella colla de follets. Follets? Què va? No en volem pas més de follets. Hem vingut amb una missió secreta de la que no puc dir res. Ui, Noelia. Em sap greu. Noelia. Que tu saps que soc com de la família. Noelia, fes-me'n 5 cèntims. Vinga, va, que saps que soc una mica tafanera. Una mica tafanera, diu, una mica tafanera! Home, mira, a veure, va. Una miqueta t'explico, Però no pots dir res. Hem vingut a solucionar un problema. Problema? Conta, que soc tot orelles. Hem descobert que hi ha molts de nens al món que no tenen Nadal. Què dius ara? Passen gana, no van a l'escola, no juguen mai, treballen des de ben petits. Déu meu, quin horror! Per això hem vingut a veure els teus jefes, a veure si entre tots podem fer alguna cosa. Ara ho entenc tot. I per això hi ha per aquí tota aquesta colla de follets. Però què va, els follets, ells no en saben per res, s'han quedat allà treballant. Vols dir que no en saben res? I tant. Mira, que perquè no se n'enteressin, hem agafat aquell trineu que tenim per si de cas. S'espatlla el del Rudolf la nit de Nadal. Doncs, Noelia, em sembla que per aquí estan passant coses molt extremes. Sí, anem a parlar-ne al caloret dels fogons de la cuina. N'estava fins damunt del bigoti. Per fi esperem tranquils. 6 en total n'hem enxampat, no? Exacte. 6 follets a Palau fent de les seves. Com si fos casa seva, corrent per aquí i corrent per allà. Han esgotat la paciència i la força dels nostres patges. Robant els nostres regals. Això és el pitjor de tot. Certament, robant els nostres regals i portant-los cap al Pol Nord. Per més voltes que li dono, no entenc per què volen les nostres joguines, si ells en porten fabricant tot l'any. Sí, és molt estrany tot això. Molt, però hi ha una cosa que encara és molt més estranya. Us heu adonat que el Pare Noel no en té ni idea que els seus follets estan per aquí? Això sí que és estrany. Estranyíssim. A més, si no recordo malament, el Pare Noel ens anava a dir una cosa molt important. Cert, exactament ha dit.
una cosa molt trista que estava passant pel món. És ben veritat. Per cert, on s'ha ficat en Santa, que fa estona que no en sabem res d'ell? No sé, busquem-lo. Santa! Oh, en Santa no ho sé, però que no sabem qui ve per allà. L'home de Noelia! Però Noelia! Quina sorpresa, tu també per aquí! Heu vingut tots a viure a l'Orient o què? Coi, tal, els amics de l'Orient! Noelia! Ja està! Melcior, Baltasar, que sorpresa has dit a veure! Que maca! Que tal esteu, noi? Molt bé. Ai, sí. A què es deu l'honor de la teva visita? Doncs mira, Gaspar, estic desesperada. Fa 2 hores que hem arribat i el meu home ha desaparegut. No pateixis pas, Noelia. Corre per aquí. Què dius ara? Però què passa? Què passa? Què passa? Ai, no ho sé. Mira, jo no ho sé. No ho sé, Noelia. Estic aquí. Mira aquí, Està passant? Déu meu. Aquest home que tinc cada vegada està pitjor. Deixeu-lo que corri. A veure si així baixa panxa. Sí, i que li entri la gana. Perquè jo que us quedareu a sopar, no? Ai, Gaspar, no voldríem pas molestar, només hem vingut Home, no és cap molèstia, Noelia. Quedeu-vos a sopar i així ens expliqueu què és el que us té tan preocupats. Quina tarda més agitada. El pare Noel, la mare Noelia i 6 follets. Sí, a veure si aquests follets ens expliquen d'una vegada què carai fan aquí. Follets? Altre cop el tema dels follets? És el primer que m'ha dit la Vicenteta com he arribat i ara vosaltres també, però què caram passen tants follets? Apa, anem a sopar, a veure si entre tots aclarim aquesta història. A veure quin tiberi ens ha preparat la Vicenteta. Que bo que estava tot, nois. He menjat com un rei. No sé qui sempre menjant com a rei. Pare Noelia, moltes gràcies per venir des de tan lluny per explicar-nos la penosa situació que estan vivint molts nens. No es mereixen, majestats. Vosaltres haguéssiu fet exactament el mateix. El més important és que entre tots hem trobat una solució. Sí, ens posarem a treballar sense parar. Encara tenim 2 dies per fabricar joguines. I la idea de que cada nen comparteixi una de les seves joguines també és fantàstica. És que el cor dels nens és molt petit, però grandíssim en generositat. Crec que entendran el fet de rebre una joguina més de la que han demanat. I tant que ho entendran. El més important és que cada nen obri almenys una joguina. O majestats al cor, amb brilla d'alegria. Per fi, tots els nens tindran un regal per Nadal. Sincerament, encara ens queda un tema per solucionar. Ui, és veritat, el tema dels lladres, no? O jo m'he quedat esparverada amb això que ens heu explicat que els nostres follets han vingut aquí a robar. Jo sincerament encara no m'ho crec. Segur que aquí hi ha alguna explicació. Que, pensant, començo a trobar-li la lògica tot plegat. Noelia, farem una cosa. Us amagareu aquí darrere les cortines. Els farem passar, que es defensin tots solets. D'acord, bona idea. Anem, estimada. Ai, mira, Noel, que com sigui veritat que els nostres follets han vingut a robar, els hi clavaré una bona clatellada, eh? Som-hi, vaig a Cecilio, passa. Sí, vaig a Cecilio. Com estan els follets? Allò els tenim ben tancats. Estan ben cagats de por. Ja no són tan valents com abans. Porta'ls cap aquí, a veure si així ho solucionem. I que vinguin tots els patges, també. Ara mateix, Melcior. Baltasar, Melcior, ara seguiu-me la corrent. És l'hora de donar-nos un escarmer. Escolta, Gaspar, què és això que dius que li vols donar als meus? Escolta, Clostassa, deixa-els fer, que els espatllaràs el cranc. Aquí els teniu, majestats. Mireu quina fila fan. Ja no riuen com abans, no? No,
no, ara els que riem som nosaltres. I què, majestats? Quan podrem començar? Això, estem desitjant donar-los el que es mereixen. Una bona pallissa, a lladres. Patges, què és això d'una pallissa? Aquí ningú farà servir la violència. I tant, aquí ningú picarà ningú. Mireu, hem posat el cas en mans de la policia, que per cert, deu estar a punt d'arribar. Sabeu què us dic? Que anireu a passar uns dies a la presó! A la presó! Home, és el més just, no? Qui la fa la paga. Vosaltres heu robat, doncs ara toca un càstig. Veus? Us ho vaig dir que això era robar. El nostre meravellós plan. La meva mare, quan se n'enteri, aquesta sí que fotrà un bon clatallot. Sí, clar. I que veus els trascens del Pare Noel, no? Quan el truqui la policia i li diguen que estem empresonats. Senyor Reis, teniu raó. Hem fet una cosa dolenta. Hem agafat uns quants paquets al vostre palau, però només 5 o 6, Sí, perquè encara no havíeu fet cap viatge a Lapònia, perquè la nostra intenció era... Tant se val 6 o 600, el fet és igual de dolent. Però abans que vingui la policia, deixeu-nos explicar per què ens hem comportat així. No us deixeu enredar, Mansió. Res d'escoltar aquests lladres. Que paguin pel que han fet. Mireu quina cara de bons follets que fan tots ara. Res de perdonar, ens han fet corba de valent. A la presó. Sí, a la presó. Patges, no parleu així. Escoltar i perdonar són dues virtuts que ha de tenir tothom. A més, tenen dret a donar una explicació. Jo també la vull sentir, aquesta explicació. Que aquests pollets ni les han fet passar canuts. Bé, doncs si ens doneu l'oportunitat... Parleu, però ràpid, que em sembla que està a punt d'arribar la policia. Majestat, el que ha passat és que el Pare Noel estava molt trist per una cosa que ha passat al món. Calla, que és un secret del Santa. Doncs una cosa molt lletja que el follet Conti sabia i per això ens va reunir a nosaltres 6. Clar, i nosaltres vam decidir que el volíem ajudar. I pensant, vam trobar aquesta solució. Però la idea no és de tots, La idea és d'aquests. Sí, ells deien que van a la presó, Nosaltres vam pensar que a vostès no els importaria perquè encara ens queden molts dies per fabricar més regals. I nosaltres només en tenim 5. I, esclar, volíem fer tots els viatges que poguéssim, amb tots els regals que poguéssim agafar per ajudar el nostre amic. Quan se n'enteri... Jo no vull anar a la presó! Però m'he salvat! Heu sentit aquesta veu? Ai, Déu meu, quina por! No és el Pare Noel? A mi també m'ho he semblat. Què dieu? Esteu tan cagats de por que ja teniu al·lucinacions. El Pare Noel, com voleu que sigui el Pare Noel? I la Mare Noelia també està aquí! La Mare Noelia! Ai, ara sí que estem perduts! La policia també pensa i els quipis al darrere! Pollets! Veniu als nostres braços! Pollets! Estic molt content del que heu fet per ajudar els nostres nens. Però robar no és la solució. I hem d'ajudar-los. Perdona'ns, Noel. Oh, nosaltres ja us perdonem, però qui us ha de perdonar són ses majestats els reis de l'Orient. Sóc l'únic responsable de tot el que ha passat. Sé que robar és dolent, però quan pensava en tants nens que no podrien tenir ni un regal per Nadal, se me'n va encongir el cor. Allà al Pirineu teniu els paquets. Agafeu-los, són vostres. I en nom de tots els meus companys, us demano perdó de tot cor. Sisplau, aixeca't. El motiu era molt important.
Tens el Pare Noel, tens uns pollets amb el cor molt gros. Esteu més que perdonats. Després de tant del nou, per fi ens hem entès. Perquè en definitiva el que tots volem és un món millor. Sí, volem un món de felicitat per tots els nens. On puguin jugar i aprendre i ser estimats. Llavors, serà Nadal! Thank you.